I anem acabant, ho fem amb un apunt d'aquesta casa Canal Blau, perquè avui torna a la graella de la televisió pública del Garraf el programa Gaudeix la Festa, amb la voluntat de continuar provant a la cultura popular i tradicional els espectadors, amb l'esperança d'una reactivació de les festes i activitats d'aquest caire cultural després de la sacsejada de la pandèmia que ha provocat el sector. El programa pretén tornar a sortir al carrer i mostrar la riquesa del país en aquest àmbit. I avui, en aquest primer programa de l'any, el contingut se centra de forma monotemàtica en com seran les festes decenals de la Candela a Valls. Amb la veu d'experts, aquest capítol enfatitza en la mostra cultural que s'hi podrà veure i en el ritual en si de la Mare de Déu de la Candela. Tot plegat d'una festa patrimonial d'interès nacional que se celebra cada 10 anys. La voluntat d'aquesta nova temporada és oferir continguts nous setmanalment fins al mes de juny. El Gaudeix la Festa és una producció de Canal Blau que ofereix a través de la xarxa la resta de televisions locals. El programa ja ha superat els 500 capítols després de més de 10 anys en antena i està dirigit pel vilanoví Joan Ignasi Gómez. Però, tornar a dir tota la realitat, sempre quedava Vilaniu, amb aquells cels, amb els seus camps gemats, amb l'ordre plaent del seu panorama i la quietud dels seus carrers, on el sol s'adormia com en el seu llit desitjat. Sempre quedava Vilaniu, com un trosset de paradís. I doña Isabel comprenia que els seus veïns arribessin a dir que a l'altre món...